benvinguts a la presentació del nomenclàtor toponímic de les Illes Balears, que és un projecte de l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat de les Illes Balears i que ha comptat amb tres directors, Joan Miralles des del seu inici, amb la incorporació posterior de Xavier Gomila i Enric Ribas. Jo simplement faré l'obertura de l'acte, no diré res perquè ells tenen moltes coses a explicar. Només en nom de la secció filològica voldria agrair a Joan Miralles que en un moment determinat de l'elaboració d'aquest gran projecte comptés amb la col·laboració de l'Institut i bàsicament en tot el que fa referència a la informatització del projecte que permet doncs, que hi dona, obre un accés ampli a tota la comunitat investigadora. És una qüestió molt important. Gràcies també en Santi Buixac, que se'n va fer càrrec quan en Joan Miralles li va plantejar de fer aquesta informatització. Per nosaltres, el fet que aquest nomenclàtor no només segueixi les normes de l'Institut en relació a la toponímia i sobretot a la representació gràfica dels topònims, sinó que, a més, formi part per voluntat pròpia dels seus directors dels projectes del pla de treball de la secció filològica és una cosa que agraïm i que a més hem acollit amb molt de gust i per això som en aquesta presentació. Jo crec que dit això, per les característiques del projecte ja tindrem l'aportació de Joan Miralles i dels altres dos codirectors. Tens la paraula, doncs, Joan. Aquest projecte jo pensava que passàvem directament en Joan Miralles a explicar el projecte, no he vist ningú més, doncs aleshores sí que cal dir que en ser un projecte fet en cooperació la Universitat de les Illes Balears i l'Institut d'Estudis Catalans, el projecte inicialment formava part, s'elaborava en el si de la comissió assessora del que deien la CETAL, de la CETAL del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears. Ha estat al llarg de tots aquests anys que totes les discussions i el procés s'han dut a terme des d'aquest departament. Cal dir també aleshores com a complement que de la CETAL n'han format part altres companys de la secció filològica que són presents aquí, Isidor Marí, Nicolau Dols, Aina Moll, que no és present, i Cosme Aguiló, i lògicament Enric Ribas, que n'és codirector, que sabeu que la CETAL era aquesta comissió que s'encarregava de servir de referència normativa per al govern de les Illes Balears i que tenia un acord amb la secció filològica per tal que anéssim en el mateix camí, amb la mateixa orientació. És per aquesta raó perquè aquest projecte, iniciativa de Joan Miralles, s'ha desenvolupat primer fins a l'any 14 dintre del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears, que participa en aquest acte i tenim el goig d'escoltar Jaume Guiscafré, que és actualment el director d'aquest departament. Tens la paraula, Jaume. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Quan la meva germana i jo érem al Lop Possés, a final dels anys 70, anàvem cada dia a escola a Ca les Monges en bicicleta. Sortíem de les cases de Son Eixut i en el trajecte de més o menys 300 metres que recorríem fins a arribar al camí de Sos Fulles, que ens manava cap a Nadoneta, on enllaçàvem amb la carretera de la Colònia, ens flanquejaven a banda i banda de la Camada, Cala Montcàndil, Can Morell, Cas Sastre, Can Pedro i Can Redó. Can Pedro continua sent Can Pedro i manté més o menys la fesomia. Cas Sastre continua sent Cas Sastre, però el que un temps era un sementer de matlers i garrovers és ara una garriga ufanosa d'ullastres, batzers,
mates llentiscleres, càrrits i esparegueres. Ja fa anys que qualcú va decidir que el camí de Sos Fulles havia de ser el camí de carrossa. Més o menys tants com en fa que varen reconvertir les cases d'aquesta antiga possessió artenenca en l'hotel Carrossa Resort and Villas. I encara sort que ens estalviàrem el camp de golf que hi havia projectat. La porxada agrícola que hi havia a Calà Montcàndil, esclar, ja fa anys que es va convertir en habitatge unifamiliar. I en deu fer tres que els propietaris actuals, belgues, hi construïren la piscina. La rajola que hi ha al costat de les barreres d'entrada diu Petit Son Eixut. Can Morell va ser Can Morell fins que hi varen construir una casa de nova planta. I ja sabem quins arrambatges tenen les noves plantes. I la va adquirir un alemany cap esflorat que nom Charlie. I ara és Can Charlie. Can Redó, que era un establit de la Carbona, es va dividir en dues finques. D'una en deim Can José, que és el nom d'un andalús abrinat que va venir bastants anys a Son Eixut a perpetrar l'assassinat ritual del porc quan mon pare ja no s'hi va veure en coratge. La inscripció sobre les rajoletes ceràmiques que hi ha a l'entrada de l'altra finca resa El Sueño. I m'estim més no fer prediccions a propòsit de l'impacte que pot tenir la xacra dels habitatges turístics de vacances sobre la toponímia no urbana de les illes. Habitatges turístics de vacances, per cert, és el terme oficial d'aquesta mena d'establiments, però també és un oxímoron. Crec que amb aquesta mitja dotzena d'exemples, que posen de manifest diversos mecanismes del canvi toponímic i uns quants grams de pessimisme, n'hi ha prou per posar en relleu la importància que hauria de tenir el nomenclàtor toponímic de les Illes Balears que avui presentam aquí i que hauria d'esdevenir una referència de consulta obligada no només per als lingüistes, els filòlegs, els geògrafs i els historiadors, sinó sobretot per als administradors de la cosa pública en els àmbits municipal, insular i suprainsular. Per la part que em toca, vull dir que és una sort i un honor que el Departament de Filologia Catalana i Lingüística General hagi pogut acollir un projecte d'aquesta envergadura. Un projecte que és el resultat de molts anys de feina d'un grup d'investigadors, professors, savis, becaris, alumnes col·laboradors i informadors, dirigit i coordinat pel doctor Joan Miralles, que en va ser també l'inspirador. Estic convençut que aquesta mena d'obres donen prestigi no només a qui les du a terme, sinó també a les institucions que les acullen. I en els temps que corren, ja ho sabeu, no n'anan gaire sobrats de prestigi, per davés la Universitat de les Illes Balears. Entre d'altres motius, perquè dos catedràtics i presumptes estafadors comercialitzen per mitjà de Vega Pharmaceuticals un suplement alimentari a 290 euros el potet de 30 càpsules que, presumptament, té efectes preventius contra el deteriorament cognitiu que provoca l'Alzheimer, amb el nom de Dali Fort, grafiat de manera convenient perquè d'entrada no sembli el joc de paraules abjecte que és. El doctor Joan Miralles, catedràtic emèrit del nostre departament, i els seus col·laboradors més fidels i constants, Enric Ribas i Xavier Gomila, per contra, han dut a terme una empresa d'altíssim valor científic que, a més, és un exercici de memòria col·lectiva, un instrument contra la desmemòria toponímica i una mostra d'amor a la llengua catalana. La llengua pròpia d'unes illes que molts sentim de cada vegada més expropiades. Per això els n'hem d'estar agraïts i ens n'hem de felicitar. Moltes gràcies. Bé, bon dia, amigues i amics. Voldríem en primer...
el fet de presentar un projecte, el NOTIP, el nomenclàtor topònim dels Illes Balears, que és el fruit de molts anys de treball i que ha hagut de passar, com qualsevol projecte d'envergadura, per dificultats diverses. Es tracta ja d'un projecte antic que iniciàrem l'any 1999, vinculat des del primer moment a la UIB, al nostre Departament de Filologia Catalana, i després a l'IEC, a partir de 2014, i que consisteix en la plec i presentació d'una llista extensíssima, però sens dubte encara no exhaustiva, dels topònims actuals no urbans de les Illes Balears. Any després s'hi van incorporar també per Menorca en Xavier Gomila i per Illes i Formentera en Enric Ribas. Objectius del projecte. Els objectius són els que podeu veure ara el PowerPoint. En primer lloc, oferir una amplíssima mostra de la toponímia actual no urbana, repeteix que no urbana, de les Illes Balears. En segon lloc, fer una actualització de les dades toponímiques obtingudes aquests darrers anys en el marc dels grans projectes de recerca toponímica. Ja veureu que hi ha 5 fonts escrites impreses que ens varen servir de base fonamental, i aquestes obres, de fet, la més antiga és de la Mascropassa Rius, ja fa més de 50 anys que se va dur a terme, i la més recent fa una vintena d'anys que es va fer, que és l'U5000 que va fer el Departament de Ciències de la Terra. Per tant, era important que hi hagués una actualització. En tercer lloc, orientar les persones usuàries en els aspectes gràfics i formals, d'acord amb la normativa gràfica i gramatical actual de l'Institut d'Estudis Catalans. Cal dir que en aquest sentit tenim 3 obres fonamentals, sobretot 2, i d'entre aquestes una, que és el document de normativització toponímica, que ja coneixeu perquè va ser objecte de votació un dels punts concrets el juliol de l'any passat. Subministrar també els materials pertinents a l'administració per a dur a terme el futur nomenclàtor toponímic georreferenciat de les Illes Balears, el NOTGIP. Aquesta és una feina filològica i després, però, farà falta la feina geogràfica de georreferenciació d'aquests topònims. Ara estan col·locats per municipis, per ordre alfabètic, destriant-hi els noms propis, diríem, no urbans. Després hi ha també les urbanitzacions i, finalment, en el cas dels municipis de costa, els noms d'illes, illots, seques, tenasses i telesònims, que estan destriats. Bé, d'altra banda, oferir als investigadors una base de dades suficientment representativa per estudiar qualsevol aspecte relacionat amb la toponímia insular. Cal dir que, en aquest sentit, el cercador de mots, sobre el qual en parlarem després, serà especialment útil, perquè això vol dir que tenim arreplegats, diríem, a voluntat aquests topònims en relació a l'inici del mot o al final del mot o a qualsevol altre element, diríem, que intervé en aquest topònim. I, finalment, ajudar l'administració en la tasca de retolació dels interessos toponímics en la deguda grafia i forma. Bé, pel que fa a l'origen i desenvolupament del projecte, cal dir que tot això que veus aquí ara a la pantalla ho podeu trobar en el web de l'Institut d'Estudis Catalans, desenvolupat. Per tant, això m'excusa, crec, de donar-ne més informació. Hi ha un precedent d'entre aquests que podeu veure ara a continuació, que és aquest col·loqui de la Real de dia 2 a dia 4 d'abril de 1982. Allà dèiem el següent. Un suplement interessant d'aquesta obra podria ser, i això s'ha fet ja, almenys en part, que sapiguem, al País Valencià i també al Principat, un nomenclàtor toponímic per pobles amb els principals topònims de cada localitat. Creiem que això podria ser una bona base per a la futura i hipotètica toponímia de les Illes Balears i a la vegada podria orientar afinadament a l'hora d'acceptar certs noms geogràfics sovint escrits de manera totalment anàrquica.
històrica. He de dir que a partir de l'any 82, després, gràcies sobretot a aquest document que vàrem aprovar primer a la CETAL i després aquí a l'Institut sobre normativització toponímica, s'ha fet molt de camí i són rars ja els casos de topònims nous que ens arriben i que no sapiguem com han d'anar grafiats. Evidentment, per això, clar, s'han de fer servir els criteris que ja fa servir Fabra, que és per una banda la tradició escrita, naturalment, no? L'ètim, no? I després també, evidentment, la pronunciació. Bé, a partir de l'any 82 se varen fer unes jornades d'onomàstica organitzades per la universitat que han tingut una gran acceptació i que han perdurat fins fa 4 dies, la darrera de les quals l'any 2014. Aquests col·loquis se poden consultar, les trobeu també a la part final, diríem, del web. I aquí parlo també sobre els col·loquis d'onomàstica de la Societat d'Onomàstica de les Balears que han tingut lloc aquests anys de l'any 82, 86, 2012 i 2014 a cada una de les Illes Balears. Hi ha també menció d'aquest Congrés Internacional d'Onomàstica, de l'ICOS, que es va fer a Barcelona fa 6 anys, i en què presentàrem, en honorat Jaume, un altre col·laborador, i jo mateix, un estat de la qüestió sobre el projecte. La tasca de la CETAL i el NOTIP. La CETAL és la Comissió Tècnica d'Assessorament Lingüístic que du a terme els dictàmens que li comanen directament o a través del Servei Lingüístic de la UIB. Això ha estat així fins ara i esperem que segueixi sent el mateix. És una comissió delegada del Departament de Filologia Catalana amb un estatut i un reglament aprovats i fins fa poques setmanes que hi ha hagut una sèrie de canvis, la CETAL estava integrada per un màxim de 5 professors del Departament de Filologia Catalana, 3 membres, un màxim de 3 membres del Servei Lingüístic i un màxim de 3 membres de l'IEC, triats preferentment entre els integrants balears. Bé, d'altra banda, l'any 2003, en un moment en què hi va haver una certa confusió de responsabilitats i d'atribucions, el rector Llorenç Huguet signava un acord executiu sobre competència científica. El desacord, diríem d'alguna manera, era entre el Servei Lingüístic per una banda i el Departament de Filologia Catalana, per veure qui era que podia dictaminar, que podia fer els dictàmens, etc. Aleshores, aquest acord diu textualment: el Consell Executiu acorda que el Departament de Filologia Catalana i Lingüística General és l'òrgan científic de la Universitat de les Illes Balears en les qüestions que afecten la fixació normativa de la llengua catalana i en la funció d'assessorament que l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears i la Llei de Normalització atorguen a la Universitat. En definitiva, des de principis dels anys 80 del segle passat, el Departament de Filologia Catalana ha duit a terme la tasca d'assessorament sobre temes relacionats amb la llengua. I des de la creació de la CETAL, aquest organisme ha actuat per utilitzar un símil jurídic com un tribunal de segona instància. Quan una petició d'assessorament arriba a la UIB, passa primer pel Servei Lingüístic, que fa les notes informatives pertinents. Si la petició és sobre terminologia, passa al Gabinet de Terminologia, i si és sobre onomàstica, passa al Gabinet d'Onomàstica. Però si cal fer-ne dictamen, més enllà de la simple nota informativa, se deriva cap a la CETAL. Ara bé, a part de les tasques d'assessorament, la CETAL ha emparat des dels inicis de la creació de la institució a finals de l'any 90, a partir de l'any 1997, ha emparat el projecte del NOTIP. Bé, i voldria destacar la labor duit a terme per aquests membres, Enric Ribas, Xavier Gomila, Isidor Marí, Cosme Guiló, Aina Moll, Nicolau Dols i, d'altra banda, també Eulàlia Fons, com a tècnica de CITIPSA, i Xisca La Torre, com a representant del Servei Lingüístic. Bé, l'any 2011 es va dur a terme la creació de la Comissió de Toponímia de les Illes Balears. Aquesta comissió del govern, formada per una vintena de membres, inclou
persones diverses de l'àmbit, diguem-ne, polític i administratiu, però també de la universitat, concretament dels departaments de Filologia Catalana i també del Departament de Ciències de la Terra. I la funció principal de per què se va fundar aquest servei de, aquesta comissió de toponímia és per a dur a terme, en definitiva, el nomenclàtor georreferenciat de toponímia de les Illes Balears. Recordeu que el notip, fins ara, tal com està concebut, és una obra essencialment de caire filològic. Bé, el paper de la secció filològica. Els responsables del departament hem assumit que en darrera instància és l'IEC l'entitat que dictamina, com a Acadèmia de la Llengua, la seva normativa. Aquest fet pot donar-se per l'aprovació de treballs elaborats en el si de la institució, però també pot succeir, en el cas de treballs duts a terme a l'empar de l'UIB, però amb el vistiplau de l'IEC. És així que la secció filològica ha avalat tres documents, que són, de fet, els únics dirien, que tenen el vistiplau de la secció filològica, que és el document sobre topònims de les Illes Balears, que va ser publicat per acord de l'IEC el 1989, és un informe sobre topònims de les Balears, evidentment que basta només uns 200 topònims, que en el seu moment va dur a terme el Departament de Filologia Catalana, a petició de la Conselleria de Cultura, i que després l'IEC va revisar el 1988. El segon document important és aquest que ja he esmentat abans, de transcripció i normativització toponímica. Va ser elaborat inicialment per la CETAL i després va ser aprovat per la secció filològica en diverses sessions, la darrera de les quals l'1 de juliol de 2016. I finalment, un altre document és el dictamen sobre l'ús de l'article la toponímia urbana de les Illes Balears, que de fet aquí pràcticament no té incidència perquè, repetesc, el notip se refereix a toponímia no urbana. Bé, sobre el marc jurídic actual a les Illes Balears, supos que tots sabeu que segons l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, la institució oficial consultiva pel que refereix al català és la Universitat de les Illes Balears. Això mateix se repeteix a la Llei de Normalització Lingüística i hi ha un article a la Llei de Normalització Lingüística, el 14, que parla específicament sobre toponímia. Ens interessen dels tres, sobretot, dos aspectes. Un és, els topònims dels Illes Balears tenen com a única forma oficial la catalana. Tenim en compte que això, de fet, va ser corregit a l'època del govern Bussà, però ara han tornat als inicis de l'any 86 en què aquest document va ser aprovat per unanimitat pel Parlament. I segon, correspon al govern de la comunitat autònoma, d'acord amb l'assessorament de la universitat, fixeu-vos, d'acord sempre amb l'assessorament, és preceptiu, se discuteix però jurídicament a veure fins a quin punt és vinculant. Sigui com sigui, tenim en compte que fins a l'època del govern del president Bussà posava que aquest assessorament es feia d'acord amb el dictamen de la universitat i a l'època de Bussà se va suprimir aquest d'acord amb, senyal que jo entenc que pot ser considerat també jurídicament parlant com a vinculant, però en fi, és un tema aquest, diríem, debatut, diríem, no, en debat. Ara, prescriptivament, sempre se necessita el dictamen, tant per dur a terme, diríem, un llistat oficial de topònims, com si és per dur a terme el nom, el canvi de nom d'un carrer a un poble determinat. Bé, vinculació del projecte amb l'IEC i amb la UIB. En la UIB aquesta història va començar ja el curs 1997-98, a la càtedra mossèn Antoni Maria Alcobé, era un dels projectes, se va demanar una beca que va cobrir en Antoni Maura, que va dur a terme el buidatge de la toponímia de la Gran Enciclopèdia de Mallorca, després van veure que hi havia bastant d'errors i bastantes mancances i va ser
d'aquesta manera que vàrem utilitzar, diríem, d'altres fonts complementàries. Aquí hi ha la llista, en definitiva, de becaris, que ara no esmentaré, i després, a partir de l'any 2014, tenim la vinculació en la secció filològica de l'IEC. Bé, les fonts escrites utilitzades són cinc. La primera font escrita va ser, com he dit, la Gran Enciclopèdia de Mallorca, que és una obra que s'ha fet entre l'any 1988 i 1999, que consta de 22 volums, més tres que han sortit posteriorment. La segona font era el Corpus de Toponímia de Mallorca de Mascaró Passarrius, que va ser duit a terme amb el mapa general de Mallorca als anys 50. La tercera font és Les Illes Balears, poble a poble, amb el subtítol Etimologia, Toponímia i Cultura Popular, en quatre volums, va ser publicat l'any 2007. La quarta és el Nomenclàtor de la Toponímia Major de les Illes Balears, també publicat pel COFUC el 2007. I la cinquena font, diríem la més important, si més no en nombre d'ítems toponímics, és el mapa topogràfic de Mallorca a escala 1:5.000, que va ser un encàrrec de la Conselleria d'Obres Públiques a la Universitat, i dins de la Universitat qui va fer la feina va ser el Departament de Ciències de la Terra. Segons Antoni Ordines, coordinador de la tasca, s'arribaren a recollir 50.029 topònims. En el nostre cas ens falta una mica, diríem, per arribar als 50.000, però segurament, com que ara hi ha 17 pobles que ens han arribat informació d'aquests 17 municipis, que volen ampliar el nombre de topònims de la llista, diríem, que tenim fins ara del NOTIP, i segurament contrapassarem, diríem, aquesta quantitat, en la qual cosa se convertirà en la plec més important que s'ha fet fins ara. Bé, pel que fa a les fonts orals, podeu trobar la informació corresponent en el web. Diré només que passa per tres fases. La primera fase va des dels inicis del 1999 fins a 2009. La segona fase comença l'any 2009 i acaba el 2013. Què va passar el 2009? Que se van començar a dur a terme treballs de camp amb informadors. Informadors que arriben a 547 persones de totes les Illes Balears, no?, que han ajudat d'alguna manera a dur a terme aquesta plec. La tercera fase comença l'any 2014 i ha durat fins avui, en què aquí s'ha fet l'aprovació, diríem, de les llistes ja definitives, i s'hi ha fet constar amb una P de pronúncia aquells topònims que d'alguna manera tenen algun tipus d'interès lingüístic a través d'algun tret, assimilacions, dissimilacions, metàtesis, harmonia vocàlica, etc. Això ho hem analitzat en partit de 55 trets lingüístics, i ara tenim que tots aquests casos que tenen una P, després els podeu anar a cercar en el lloc corresponent on podeu trobar el fenomen lingüístic en qüestió. He d'avançar molt de pressa perquè, si no, la cosa se tira damunt el temps. Bé, criteris aplicats en la recollida de materials. Ja he dit que se tracta de formar un nomenclàtor no georreferenciat dels topònims no urbans actuals de les Illes Balears. Normes té a dir que no en resultarà un corpus absolutament exhaustiu, sinó un corpus suficientment ric que ens permetrà orientar qualsevol usuari sobre quins són els topònims balears, com s'escriuen, com es pronuncien. Això també és important perquè una de les millores, diríem, que introduïm en aquest treball és que hi haurà l'enregistrament de cada un dels topònims. Ara com ara, això ho podeu comprovar, ja ho veureu, al final d'això ja en parlarà, diríem, Enric Ribas, de la mateixa manera que també veureu com es fa, com es podria fer la georreferenciació si al final s'ha dut a terme aquest gran nomenclàtor georreferenciat. Bé, sobre el treball de camp tampoc no en diré res perquè no tenim temps, i bé, faig també algunes consideracions sobre els informadors que varen ser
aconseguits gràcies a la bolla de neu, a la tècnica de la bolla de neu, no? Un ens va dur a l'altre, i bé, perquè vos fasseu una mica la idea de la magnitud de les hores, els centenars d'hores de temps que han passat amb els informadors. Diré, per exemple, que a Llumajor hi hem anat 21 vegades, només a Llumajor, que és el poble, no és el poble més gran, però sí és el que té el terme municipal més gran de les Illes Balears, no? I bé, cada sessió més o menys són unes 3 hores de feina. Bé, sobre els criteris lingüístics aplicats en la normativització, també ho podeu consultar, és el document sencer sobre transcripció i normativització toponímica, ja el coneixeu perquè de fet va ser objecte, recordareu, de votació fa cosa d'un any, i després a continuació tindreu també informació d'aquesta classificació dels trets lingüístics presents en els topònims, que són 55 trets lingüístics diferents, amb un exemple, ara com ara per començar, però després hi trobareu absolutament tots els casos que tenen una P i en què se produeix aquest tret lingüístic. Bé, pel que fa als criteris aplicats en la presentació dels materials, com anant de temps? Malament, suposo, no? Malament. Bé, això ho podeu consultar també en el web. Ja havia posat aquí 10 criteris que jo penso que clarifiquen molt bé, diríem, com i de quina manera s'ha fet la feina. Permeteu-me que hi passi per damunt. I, finalment, sobre el darrer punt, cap al nomenclàtor toponímic ja heu referenciat, jo aquí faig esment d'un treball que va fer Ana Maria Eulàlia, Eulàlia Fons, que és la tècnica de CITIPSA, del Servei d'Informació Territorial de les Illes Balears. Va fer un treball molt interessant i, entre d'altres coses, al final de l'estudi deia quines passes s'havien de seguir. I concretament la primera diu: la normalització dels noms geogràfics per part de l'autoritat competent segons la normativa vigent en la forma gràfica i morfològica correcta. Jo penso que això és un bon començament, precisament aquesta funció primera, per a fer veure com hauria de ser fet aquest treball. Sens dubte, jo penso que pot ser la base precisament per a dur a terme el nomenclàtor toponímic georreferenciat de què us parlava. Bé, i aquí a continuació he posat alguns exemples de topònim d'interès lingüístic. Em vaig comentar alguns d'aquests, diríem, a la presentació que vaig fer allà, per exemple, el cas del llinatge Grau i del genèric toponímic Grau. Grau, de fet, ja sabeu que és un topònim, això, un llinatge d'origen germànic, de gaire alt, mentre que Grau és d'origen llatí, de Grado. Bé, hem vist, hem constatat que a gran part dels pobles de Mallorca, si més no, els Grau se pronuncien Grau, com si fos de Grau, però vaja, són llinatges diferents. I segurament el llinatge que hi ha hagut tradicionalment és Grau. En el corpus d'antropònims que vaig publicar precisament aquí a l'Institut, si mireu el nombre de graus, n'hi ha dotzenes i dotzenes, i per contra només hi ha un grau d'origen llatí, diríem, pràcticament a la ciutat de Mallorca. Bé, el llinatge és Morell i Morell, també en vaig parlar una miqueta, són dos llinatges diferents, però ara, curiosament, hi ha tendència també a dir-ne Morell, no?, com si fos el mateix llinatge. Són dos llinatges que no tenen res a veure. Morell de Maurello i Morell de Mauritio. Bé, i en general, sobre aquests altres casos, tots ells són interessants per algun concepte. Després, per allò de la captatio benevolentiae, vaig fer un capítol d'alguns topònims curiosos que jo penso que estan fets una mica a manera de divertimento, però són realíssims. És a dir, el Cúdia, Can Colló, escul del dimoni, ses cagrades, com veus, el gall de sa potada de gegant, ses llargues curtes, ses llargues llargues, son cul enrere, son 32, abuja casa rectora peluda, cas rector pelut, és a dir, hi ha uns noms realment curiosos, són
tots ells, però, existeixen actualment a la part forana de Mallorca i, en fi, on s'hi pot entretenir i riure o somriure. I bé, conclusió, si m'agradaria acabar amb aquesta conclusió, perquè d'alguna manera jo crec que, entre altres coses, agraeix d'una manera molt sincera i molt plena de sentiment la gran feinada que han fet els col·laboradors, els 21 que apareixen aquí i qualcun que no hi apareix, no? I també els informadors. Han volgut posar en valor la importància enorme de la toponímia. Norma està a dir que la toponímia és un dels senyals d'identitat més evidents d'un poble, entre d'altres raons perquè conformen la columna vertebral del territori. Hi ha, però, una altra raó. Els 50.000 topònims recollits a les Illes Balears són 50.000 raons més per estimar i defensar la cultura i la llengua, l'essència, la clau de volta de la nostra terra. En aquest sentit, volen remarcar que la toponímia ens ha d'interessar no solament perquè cada topònim és un mot més o menys curiós de la llengua, sinó també perquè cada topònim és el símbol persistent d'un fragment de vida del nostre país i una mostra esplèndida, exemplar, del nostre patrimoni, del medi natural i també del patrimoni cultural, arquitectònic, etnogràfic, d'un poble amb molts anys d'història. Ara bé, tota persona que ha treballat en fonts orals sap, perquè ho ha pogut constatar mil vegades, que cada vegada que mor una persona major és com si es cremés un arxiu més o menys ric en part de la memòria viva de la col·lectivitat. I ara, sens dubte, en temps de canvis substancials des de tots els punts de vista, la toponímia és un de tants aspectes de la llengua que pot patir un empobriment progressiu al qual hem d'intentar posar remei en la mesura de les nostres possibilitats. I en aquesta qüestió, certament, l'escola i l'administració hi tenen, sens dubte, un paper fonamental. Deim tot això, perquè davant tenia el rector de la universitat i la presidenta. Deim tot això aprofitant que aquí hi ha les persones que representen el poder polític i acadèmic a les Illes Balears per demanar que s'activin els mecanismes adients per a dur a terme el nomenclàtor toponímic georreferenciat de la toponímia de les Illes Balears. Ara tenim feta la part de la nomenclatura dels noms, la feina filològica. Falta, però, situar aquests noms geogràficament en el mapa. Necessitem ara l'ajuda dels geògrafs. Tenim, per sort, un bon equip d'informadors i d'informadores i mai de la vida no havíem tingut els mitjans tècnics que ens ofereixen les noves tecnologies. Però perquè el NotGIP sigui una realitat, és imprescindible que hi hagi una bona entesa entre l'administració i el corresponent equip de tècnics, geògrafs, filòlegs, historiadors, etc., dotats d'un bon guiatge i dels mitjans adequats. Voldrien que l'acte d'avui de presentació pública del NotGIP representàs una etapa transcendental en aquell llarg camí que ens espera i que el nostre país necessita. I ja per acabar, voldrien donar les gràcies a les dues entitats que han acollit el projecte, la UIB i l'IEC, i també a l'Ajuntament de Palma per haver-nos deixat el Teatre Xafortesa per aquest acte. També donava les gràcies a Gaspar Valero, Carles Canals, Josep Ramon Santiago, autor de les fotografies, del PowerPoint, etc. I, en general, a totes les persones que, de qualque manera, heu fet possible aquesta empresa. També, de manera molt especial, a tot aquest exèrcit d'informadors i d'informadores de totes les illes, 547 persones, de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Sou certament admirables. I perquè consti on sigui a Masté, vosaltres heu fet, en definitiva, qualque cosa més que informar sobre els topònims de les Illes Balears. Amb la vostra feina abnegada i generosa heu donat una lliçó exemplar d'estimació i de noblesa de coratge per la nostra llengua, per la nostra terra, pel nostre país, per la nostra pàtria. Gràcies. Moltes gràcies, Joan, per aquesta intervenció tan rica que ens has explicat tot el projecte i ara em sembla que té la paraula en Santi Buixac, cap del Servei de Recursos Digitals de l'IEC, que ens mostrarà el projecte. Això, aquest és el volum aproximadament del projecte que l'Antó Miralles
va deixar sobre la taula l'espatll i va dir com ho podem fer això. I com que la feina ja estava feta, el que vam fer va ser ni més ni menys que publicar això, no en la versió habitual, tradicional, en paper, que té el seu pes i el seu volum, sinó democratitzar una mica, per dir-ho d'alguna manera, l'accés a aquesta informació i fer-ne una publicació a la xarxa. I per això vam decidir fer dues coses. Una pàgina web on es quedés reflectida d'alguna manera tota la informació que ara us ha passat, us ha esmentat, tota la informació del projecte, i per altra banda fer una base de dades amb tot aquest gruix. La pàgina és tan fàcil com notip.iec.cat. És igual. Busqueu directament a Google notip. Jo diria que ja el trobareu a les primeres de canvi. Aquestes pàgines són les pàgines que vam fer ja pensant en les noves tecnologies, és a dir, que es poden consultar des de qualsevol dispositiu, ordinador, tauleta, mòbil, etc. I bàsicament tenen dues grans continguts. Un menú principal on hi ha tots els continguts de tot el desenvolupament del projecte, des del paper de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans fins a un... Veieu com s'adapta? Fins a la classificació dels trets lingüístics que us esmentava el doctor Miralles, de tots els trets lingüístics. La pàgina principal, però, el que vam voler és que la gent anés per feina, i aleshores el que mostràvem directament ja era una part, un cercador general de topònims i una mostra georreferenciada d'una part molt petiteta que l'Enric va fer de Formentera, i en comptes de fer les transcripcions fonètiques van dir posem directament la pronúncia. Més avall tindrem per cada illa o arxipèlag tots els municipis on s'han buidat els topònims. De cadascun d'ells, Llucmajor, per exemple, de cada un d'ells en tenim la localització en el mapa i una fotografia o les fotografies que disposaven dels diferents informants en cadascun d'ells. Aquí hi ha tots els informadors, el registre dels informadors, i aquí seguidament hi ha tota la llista dels topònims no urbans de cadascun, sí, de cada municipi. Fixeu-vos que aquí tots ells estan marcats amb una P que té unes característiques lingüístiques determinades. Tot això és la base de dades dels topònims. Aquesta base de dades topònims ara és molt senzilla, és a dir, es permet relacionar tots els topònims per illa, municipi, etc. I a més, en el cas dels municipis de costa, que podrien ser... que tenen costa, jo què sé... Maó. Si anem mirant, al final estan agrupats de manera diferenciada, o no en trobarem cap aquí. Ah, sí. Els illes, illots, esculls, seques i telesònims que hi ha. I també les urbanitzacions. Això per cadascun dels municipis. A banda, en comptes d'anar per municipi, també podem anar per el cercador de topònims. Què més trobem aquí, a continuació? Doncs, home, els autors, qui és el que han fet possible
aquesta obra, totes les persones que hi han intervingut al llarg d'aquests tants anys, i també la relació de tots els informadors. Per cada municipi, tots els informadors. Són 547 informadors. Si anem al cercador de topònims, el cercador de topònims ara és molt senzill. És a dir, el que preteníem és que tothom pogués buscar. Es pot buscar per que comenci, que contingui o que acabi en. Ahir en un lloc determinat, és a dir, en una, sobretot en una illa o un arxipèlag determinat. Si nosaltres, per exemple, una persona que no li interessa gens la toponímia, però que vol anar de vacances i dius, aviam, quantes platges puc anar de Menorca? Doncs bé, podrà anar a 34 platges de Menorca, com menys que estiguin referenciades com a nom, amb nom de platja. És a dir, el que permet una base de dades d'aquestes és agrupar la informació segons els nostres propis criteris. I a més està preparada ja per omplir-lo de més continguts, és a dir, la georreferència, la pronúncia i, si es vol, també aquest tret característic específic de cadascun d'ells. Per tant, la base de dades és ampliable. Ara mateix diria que la base de dades té 48.296 topònims, però la gràcia que té una publicació com aquesta és que a mesura que, és a dir, fins aquesta setmana passada, dius, hi ha coses que hem de modificar, la modificació és molt fàcil i immediata. Per tant, la gent que consulti el NOTIP sabrà que aquella informació és la que és vàlida al moment que la consulta. I, en principi, és el que hem fet, no hem fet res més, és a dir, que déu-n'hi-do. És a dir, base de dades i una pàgina que l'Enric suposo que després us mostrarà la mostra de georreferència, que és importantíssima, que a més la combinem amb la tecnologia de Google, i la tecnologia de Google, sabeu que hi ha el Google Street View, és a dir, que no només localitzem el punt en el mapa, sinó que ens hi podem posar dempeus sobre el mapa. Jo només us ensenyo una mostra petitíssima de la potència que pot arribar a tenir això que abans no teníem. Si agafem qualsevol punt d'aquí i mirem el ninotet aquest de Google, ens podem posar sobre un determinat lloc i tenir una visió del topònim on ens trobem. Si volem tornar, doncs més ens cal tornar i localitzar-nos en un altre punt. Cada punt, quan fem un clic, ens surt, evidentment, l'illa, el nom del municipi i el topònim en concret. I a mi em sembla que ja jo no tinc res més a dir. Bé, doncs ara té la paraula en Xavier Gomila, un dels codirectors i, a més, responsable. Vols seure aquí? Seu aquí, Xavi? No, vaig a obrir. Il·lustríssima presidenta de la secció filològica, il·lustríssims membres de la secció filològica, senyor director del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears, senyores i senyors, amics i amigues, m'hauran de perdonar si la introducció d'aquest Parlament té un to marcadament personal. No és gens el meu estil, però la situació m'hi mena sense remei. Voldria manifestar així la immensa satisfacció que suposa presentar avui el nomenclàtor toponímic de les Illes Balears, el NOTIP, aquí a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Primer i especialment perquè entre els seus membres, entre vostès, hi ha bona part dels meus professors de la Facultat de Filologia,
el seu mestratge i sobretot l'amor infinit per la llengua que m'encomanaren són els responsables en bona part de la meva dedicació a la toponímia i en conseqüència de la meva participació en aquest projecte i de la meva presència aquí avui. A tots ells i en especial al doctor Bany, moltes gràcies. I en segon lloc, perquè el NOTIP és un treball del qual estem profundament orgullosos, pels nombrosos anys de feina que du al darrere i pel fet que ha d'esdevenir, sens dubte, una eina d'importància vital per a la societat de les Illes Balears i, més en general, per a tots els parlants de la nostra llengua, el català. I voldria també, abans de començar, posar en relleu com de valuosos han estat aquests anys de feina d'elaboració del NOTIP a nivell personal. Igual que l'entrevistador toponímic s'enriqueix amb la saviesa i la humanitat dels seus informadors, els anys de feina amb els col·laboradors del NOTIP ens han permès adquirir nous i importants coneixements en la matèria i, sobretot, construir una important amistat amb ells, en Joan, en Enric, en Gidó, en Cosme en especial i en tota la resta també. Dit això, la presentació dels topònims menorquins del NOTIP constarà de tres parts. En primer lloc, explicarem el volum i les principals característiques dels noms del lloc de Menorca recollits al NOTIP. En segon lloc, exposarem breument la història de la creació, revisió i aprovació definitiva de les llistes dels topònims dels municipis de Menorca. I, finalment, maldarem per esbossar l'horitzó immediat que es planteja per a la toponímia de Menorca i de les illes en general després de la publicació del NOTIP. Pel que fa al primer punt, el volum i les principals característiques dels topònims menorquins presents al NOTIP, en aquest projecte es recullen un total de 5.412 noms de lloc de l'illa de Menorca, que, repartits entre els 702 quilòmetres quadrats de superfície de l'illa, fan una mitjana de 7,79 topònims per quilòmetre quadrat. Cal tenir en compte, com ha explicat tot just ara en Joan Miralles, que el NOTIP no té voluntat d'exhaustivitat en la recollida, sinó de representativitat. Així, tot i que la mitjana de topònims no és excessivament elevada, sí que constitueix una mostra prou representativa de la toponímia de Menorca. I de l'anàlisi d'aquesta mostra toponímica, dels topònims menorquins del NOTIP, en destaquen dues característiques principals: la gran abundància de topònims de detall i la presència de molts topònims no romànics. La primera d'aquestes dues característiques intrínseques de la toponímia de Menorca és, com acabem de dir, la gran profusió de topònims de detall, aquells detalls que representen normalment en els mapes a escala 1-5.000, els noms de pesqueres a la costa i, especialment a Menorca, els noms de tanca, dintre de terra ferma. Cal tenir en compte que Menorca està solcada de cap a cap per una infinitat de quilòmetres de paret seca, paret feta només en còdols, sense cap tipus de ciment, que divideixen tot el seu territori en una munió de camps closos, les tanques, cadascuna de les quals té o tenia un nom, nom que pot presentar diversos genèrics: tanca, pleta, pla, vela, coster, falda, etc. I si tenim en compte que l'illa, que Menorca, hi ha aproximadament uns 1.000 grans llocs, finques de gran extensió, sense tenir en compte estàncies, horts i altres possessions petites, i que de mitjana, per la feina feta, en cada lloc hi ha prop de 50 tanques, resulta que si recollíssim tots aquests noms de tanca, comptarien a Menorca, només pel que fa a noms de tanca, ja en 50.000 topònims, cosa que suposaria una densitat de 71 km per quilòmetre quadrat, 10 vegades la densitat dels topònims recollits al NOTIP. D'aquesta manera, aquesta mostra de topònims de detall del NOTIP implica també que el volum total de la toponímia de Menorca seria molt elevat. La segona gran característica de la toponímia que fa palesa la llista de topònims menorquins del NOTIP és la presència de molts topònims no romànics,
àrabs, principalment, amb notables correlats en topònims valencians, com el menorquí Montgofre, valencià Montcòfer, Benillobet, Benilloba, Alforí, Alforí, o Locaig, o Locaig, i també de molt de topònims preromans, tipus Senícera, Sargussà, Alaior, entre d'altres. Vist el volum i les principals característiques de la toponímia de Menorca, de manera ràpida, explicarem ara, en segon lloc, la història de la formació, revisió i aprovació de les llistes toponímiques dels pobles menorquins del Notip. La nostra incorporació al projecte es produí l'any 2003, 4 anys després del seu inici. En aquell moment ens trobàrem les primeres llistes dels diferents municipis de Menorca. Aquestes llistes s'havien elaborat a partir del buidatge de 3 obres escrites ben diferents. El mapa general de Menorca, de Mascaró Passarrius, i el map, Menorca, subpoblació rural, un conjunt d'articles de Jaume Ferrer Aledo publicats a la revista de Menorca entre 1949 i 1951, i sobretot la base principal, el mapa topogràfic de les Illes Balears, amb tip de 1995 a escala 5.000. Els topònims obtinguts del buidatge d'aquestes obres s'havien començat a regularitzar ortogràficament d'acord amb els criteris del document Transcripció i Normativització Toponímica, que ja ha estat citat aquí, que, com s'ha explicat, són o és el principal principi rector de la feina del NOTIP. En el cas de Menorca, en aquella època, en el si de la secció de Llengua i Literatura de l'Institut Menorquí d'Estudis, organisme independent escrit al Consell Insular de Menorca, havien començat la feina de regularització ortogràfica d'alguns dels topònims de l'illa, per iniciativa d'alguns dels membres de la secció especialista del tema, com és el cas de Joan Francesc López, present avui aquí. A més, havien començat també a recollir en detall la toponímia marítima de la costa de Llevant de l'illa i, per tal de contribuir a les feines del NOTIP, van començar a fer feina de camp de manera sistemàtica. Van cercar informadors, principalment pagesos d'edat, de cada municipi, quasi sempre 2 o 3 en cada municipi, i els van entrevistar amb l'objectiu de recollir de viva veu els noms de lloc, de les finques de l'illa i dels principals accidents geogràfics i de les vies de comunicació. Aleshores, amb aquestes dades, en les reunions del NOTIP es van contrastar els topònims recollits dels informadors orals amb els de la llista inicial, cosa que va permetre de corregir les llistes del NOTIP, ampliar-la i, a més, amb la pronúncia exacta de cada topònim, es va establir la forma gràfica més adient per a cada un d'ells. Alhora, també varen buidar 2 obres que contenen un volum molt important de topònims litorals, l'esmentat Mapa General de Menorca, de Mascaró Passarrius, i Nuevos Datos sobre la Isla de Menorca, un altre recull d'articles també de Jaume Ferrer Aledo, publicats també a la revista Menorca el 1909. A partir d'aquí, com havíem fet per a la toponímia de l'interior, vam cercar i entrevistar pescadors de cada un dels municipis de l'illa i vam fer un recull de topònims de la costa de cada terme. Després, a les reunions del NOTIP, es va fer la mateixa feina de revisió i ampliació de llistes i de regularització que s'havia fet amb la resta de topònims. Aquestes feines de compleció i regularització gràfica dels topònims de les llistes de Menorca, igual que en el cas d'Eivissa-Mallorca, va ser lenta i en certs moments complicada, perquè constantment sorgien dubtes que demanaven noves consultes als informadors sobre la pronúncia, localització o sobre l'entitat que designaven determinats topònims. Es va iniciar, doncs, una segona fase d'entrevistes, ara més bé puntuals i amb les dades obtingudes, i amb data de 27 d'abril de 2010 es van aprovar les primeres llistes definitives dels pobles de Menorca. Arran d'aquesta feina de camp feta per al NOTIP i en veure que les fonts orals, els informadors, anaven desapareixent, la secció de Llengua i Literatura de l'Institut Menorquí d'Estudi es va plantejar la necessitat urgent de realitzar la recollida sistemàtica de la toponímia de Menorca a escala de detall, a escala 5.000, arribant, com hem dit, als nivells dels noms de tanca i de les pesqueres de la vorera. I es va plantejar la voluntat de fer un nomenclàtor georreferenciat d'acord amb els plantejaments de la directiva europea INSPIRE per a les dades especials, que estableix 3 camps fonamentals per a la recollida dels noms de lloc: forma o grafia,
localització i entitat. Així, fruit de les feines del NOTIP i en paral·lel amb ell, va néixer un altre projecte, el Nomenclàtor de Toponímia de Menorca, Notomen. Per tirar endavant aquest nou projecte, al febrer de l'any 2009 es va signar un conveni de col·laboració entre el Consell Insular de Menorca, la Conselleria d'Educació i Cultura, cosa que va permetre de tenir una plaça en dedicació completa per al projecte fins a l'any 2012. Amb el treball de camp del Notomen, ha augmentat molt considerablement durant aquests 3 anys el nombre d'informadors de Menorca i es van recollir els topònims de 3 quartes parts dels llocs de Mahó i d'alguns llocs esparsos des Castell, Sant Lluís, Alaior i Es Mercadal. L'any 2013 no renovà el conveni i el Notomen quedà sense dedicació completa. Tanmateix, el projecte ha continuat fins avui, tot i que a un ritme menor, i s'han recollit també la pràctica totalitat dels topònims dels llocs des mitjor gran. I si hem esmentat aquest altre projecte, el Notomen, és perquè el seu desenvolupament tingué un paper clau en la finalització de la part menorquina del NOTIP. En efecte, els topònims i la informació complementària recollits per al Nomenclàtor de Menorca es van aprofitar en la segona i definitiva embranzida del NOTIP, que va començar el 2014 i que, en el cas de Menorca, va ser especialment intensa durant els anys 2015 i 2016 i que ha conclòs aquest 2017. En aquesta segona etapa hi ha contribuït, en aquest final de les llistes de Menorca, molt notablement la col·laboració amb el Servei d'Informació Territorial de les Illes Balears, CITIPSA, a través de la figura d'Eulàlia Fons, que ha estat també col·laboradora del NOTIP. Així, gràcies a l'accés a les bases cartogràfiques de CITIPSA, vam poder conèixer la localització en el mapa topogràfic balear de molts dels topònims de detall, els noms de tanca i de pesqueres, d'acord? Que és molt difícil, d'altra banda, de localitzar individualment sense un mapa perquè demanen d'informadors específics. D'aquesta manera, les bases de CITIPSA foren la via per aconseguir-se la localització i per saber exactament l'entitat que designava en molts casos, cosa que va permetre de regularitzar la grafia d'aquests topònims de detall. Amb aquests dos elements de suport, les dades provenients del Notomen i les bases de CITIPSA, en aquesta segona i definitiva etapa del NOTIP es van afegir a les llistes de Menorca fixades el 2010 un nombre important de topònims i, una vegada fet això, es van acabar de fixar les grafies definitives dels topònims. S'arribava així, i avui es confirma de manera oficial, una segona presentació, al final d'un llarg camí, complicat però molt satisfactori per la feina feta i pels resultats. En aquest sentit, i per concloure aquest segon apartat, voldríem destacar, pel que fa als informadors, que en el crèdit del NOTIP hi figuren només per la toponímia de Menorca, només aquells que van ser entrevistats específicament en les dues primeres fases de la feina de camp. En total, però, amb els informadors consultats per al Notomen, els informadors que han contribuït al projecte del NOTIP des de Menorca han estat de manera directa o indirecta 282, amb alguns dels quals, per exemple, han fet fins a 9 trobades entre entrevistes i sortides de camp. Finalment, i com a conclusió, esbossarem l'horitzó d'expectatives que es planteja a partir d'ara per al NOTIP i, en general, per a la toponímia de Menorca i de les Balears. Cal, primer de tot, com ja ha explicat Joan Miralles, georreferenciar els topònims del NOTIP i convertir-lo en el nomenclàtor toponímic georreferenciat de les Illes Balears. En el cas de Menorca, cal tirar endavant també, tant com sigui possible, el Notomen, per tal com, inevitablement, els informadors desapareixen i, cada dia més, es perden els topònims de detall. I, a més, cal tenir en compte que CITIPSA treballa en dos projectes, el Nomenclàtor georreferenciat de les Illes Balears a escala 1-5.000 i en l'actualització del Nomenclàtor geogràfic d'Espanya bàsic a escala 1-25.000. Aquests quatre projectes, com resulta evident només de sentir-ho, són en realitat un de sol. El gran projecte del Nomenclàtor georreferenciat de les Illes Balears a escala 1-5.000. Treball que és un dels objectius que justifica el 2010 la creació de la Comissió de Toponímia de les Illes Balears, que s'ha reactivat recentment. Aquest Nomenclàtor georreferenciat de les Illes Balears és, d'una banda, una obligació institucional del Govern de les Illes Balears, perquè una
part d'aquestes feines de CITIPSA s'ha de realitzar a nivell autonòmic i lliurar a la Comissió Especialitzada en Noms Geogràfics depenent del Ministeri de Foment, com a part d'un projecte més ampli d'abast nacional. Però és també un deure moral que tenim en la nostra societat, el deure de salvaguardar la toponímia, un patrimoni que constitueix una part fonamental de la nostra identitat cultural com a poble i de la nostra llengua. Cal, per tant, una voluntat política ferma i decidida per complir amb les obligacions institucionals i amb el deure moral de salvaguardar la nostra toponímia. Amb tota feina en els diferents projectes esmentats aquí, hi ha ja una base important per assolir aquest objectiu. Calen, però, recursos, no gaire, però sí suficients per coordinar els diferents treballs existents i a partir d'aquí aconseguir que el nomenclàtor georreferenciat de les Illes Balears sigui una realitat ben prest. Moltes gràcies. En primer lloc, sí que us voldria dir que per mi aquests anys de treball, que han estat molt, molt llargs, molts anys, han estat tot un aprenentatge, una experiència molt enriquidora, i només per això em sap greu que s'hagi acabat, fixeu-vos. Si no fos per això, realment sí que estaria content que s'acabés, però en aquest cas em sap greu. Un segon apartat, que crec que val la pena dir-ho, al mateix nivell que els tres que apareixen com a... En realitat el director és en Joan Miralles, és obvi. Però crec que al mateix nivell que després apareixem el Xavier Gomila i jo mateix, hi hauria de vetar un Cosme Aguiló com l'Isidor Marí. El Cosme perquè ha proporcionat moltíssims topònims, no només de Mallorca, sinó de totes les illes, i l'Isidor perquè ha portat amb la seva saviesa constant, perquè és una de les persones que més ha assistit també a totes les reunions de la CETAL, crec que una tasca que no es valora prou. Això no és una llista de 50.000 topònims. Darrere cada topònim moltes vegades hi ha discussions, de vegades d'hores i de vegades de moltes sessions, perquè no ens posàvem d'acord. I havíem d'unificar criteris, i de vegades un topònim l'escrivíem d'una manera en una illa i d'una altra manera en una altra, perquè hi havia un petit matís. I tot això ha representat una feinada que no es veu en aquest moment, però els que ho han viscut sí que ho sabem. No he obert això. Perdoneu-me, no estava pendent de la pantalla i em semblava que tot ja estava. Presentació. No, ja està. Presentat des del principi, ja està. Molt bé. Vaig ràpid, per abreujar. Ja. En primer lloc, en el cas d'Eivissa, ja tenim uns antecedents d'estudis de la toponímia des del segle XX. Començant per en Joan Romani Calvet, Enric Fagernés Tura, a principis de segle, Isidor Macavich Llobet, que en les seves publicacions ja tenia molt de material toponímic, Joan Castelló Guasc. De totes maneres, és en la segona meitat del segle XX, en Marià Villengómez Llobet i Joan Marí Cardona, on els estudis de toponímia tenen més importància, i no perquè s'hi dediquessin d'una manera explícita. En Marià Villengómez, en realitat, és el redactor de totes les veus de la gran enciclopèdia catalana que tenen a veure amb Eivissa i Formentera. D'en Joan Marí Cardona, encara que no es dedicava a la toponímia conscientment, era un home que tocava tots els... Era el canonge arxiver, per tant, ja podeu imaginar la quantitat de documentació que passava per les seves mans, i ell volia comprovar on era cada lloc, identificar els llocs que apareixien amb un nom històric. Tot això va fer que trepitgés cada racó de l'illa d'Eivissa i de Formentera. Era qui millor coneixia tot. Per tant, realment són tant les publicacions d'un... per el rigor i per el normativisme, diguem-ho així, i de l'altre per el coneixement del terreny, són dos conjunts d'obres monumentals que no podem deixar de tenir en compte. Bé, aquí s'ha parlat d'anys. Fixeu-vos que a Eivissa i a Formentera l'any 78, des de l'Institut d'Estudis Eivissencs es crea un grup de defensa i promoció de la llengua, anomenat així, l'any 78... perquè ens situem uns mesos abans de les eleccions municipals del 79, les primeres democràtiques, que vam fer en aquest grup, del qual vaig tenir la sort de formar-ne part, amb l'Isidor Marí, amb Pep Marí i el mateix Villengómez i Joan Marí Cardona. Vam elaborar un petit nomenclàtor que devia tenir, no recordo ara si 4 o 5 pàgines, no penseu, els topònims més importants,
de cada municipi d'Eivissa i de Formentera. Però amb aquest nomenclàtor ja vam poder preparar un document que el vam presentar a totes les candidatures que es presentaven a les eleccions democràtiques perquè signessin el compromís de respectar-ho. Pocs criteris d'aquell nomenclàtor han canviat, eh? Molt poquets. Per exemple, Obarca, ara l'escriuríem el Barca, amb Vela, molt poquets. En realitat, la majoria dels criteris que es van acordar en aquell moment continuen sent vàlids. Bé, després s'han anat fent més treballs, com el Saltaré, però de Marià Torres, de Felip Siré, de Cosme Aguiló mateix, de Formentera, però en fi. I del mapa topogràfic balear, que també s'ha aprofitat bona part de tots els topònims que hi havia recollits. Aquí teniu algunes publicacions meves, però bé, simplement són per il·lustrar, per fer la foto i que no tot sigui lletra. Bé, d'alguna manera jo també m'hi he dedicat, vull dir que des dels anys 90 em vaig agafar tota la toponímia que apareixia en el mapa topogràfic balear, la vaig anar revisant, no només això, em vaig dedicar al cap de poc temps a centrar-me en l'estudi de la costa, per tant hi ha publicacions concretes de toponímia de la costa. En total, fixeu-vos que es parla aquí d'un període de temps que són de 1991 al 13, són perfectament 20 anys, 163 informadors d'Eivissa més 43 de Formentera són 200 i alguns, per tant, ja és un estudi no exhaustiu, però sí que prou extens, i pensar una cosa, perquè, clar, si això va començar l'any 91, evidentment el projecte del doctor Miralles encara no estava en marxa, però què vol dir això? Com sempre, les illes funcionen cadascuna al seu aire. Després us tenc una diapositiva d'això, justament. A cada illa treballem pel nostre compte i en aquest cas jo crec que el NOTIP ha tingut la gran virtut de servir de punt de convergència, de confluència, d'esforços de gent diferent en illes diferents, en territoris diferents, per unificar criteris i per fer finalment un document conjunt que bàsicament crec que és homologable a totes les illes. No? En el cas d'Eivissa, com us dic, teníem tot això. En el cas de Formentera partíem d'un treball inicial del capità Costa, que s'havia dedicat a estudiar la costa. En Joan Colomines, ben conegut vostre, suposo, escriptor, polític, metge, que vivia a Formentera en períodes d'estiu, també va fer un llibre sobre Formentera, apareixia amb el totoponimi, el doctor Miralles el va treure, el va buidar, i a partir d'allò, el 93, vam fer un estudi, un equip de tres persones també dirigit per el doctor Miralles, que érem la Pilar López, en Gaspar Valero i jo mateix, i durant dues setmanes ens vam trepitjar de punta a punta no sé quantes vegades tota l'illa de Formentera. L'illa de Formentera és molt petita, però podeu creure que hi ha poca gent que l'hagi recorregut com nosaltres tres. Eh? És a dir, i a més anàvem en sessions ja pensades, de matí, parlant tals, és a dir, fèrem dos equips i estava tot perfectament ja pautat, durant el matí anirem a veure tal persona i tal altra, a la tarda veurem aquell altre, i a la nit encara ens reuníem per fer una mica de balanç i veure què faríem el dia següent. Van ser dues setmanes molt intenses però molt productives. Segurament en el cas de Formentera, bé, aquí són diapositives que parlen d'això que us deia, en el cas de Formentera tenim una densitat toponímica de les més importants de les Balears, no m'atreviré a dir que més que Menorca, però si no més per l'estil. Bé, això que us deia, clar, són situacions diferents. A Mallorca, bona part de l'estudi és recent. S'ha fet en els darrers anys, fins i tot s'ha anat a pobles a confirmar si tal topònim existia i en quin territori corresponia. Els informadors són vius encara, les fotografies s'han fet fa poc. Això no s'ha pogut fer en el cas d'Eivissa, on molta feina està feta l'any 91-92 i on s'ha perdut la pista dels informadors, que molts d'ells deuen ser morts, ja, per desgràcia. En el cas de Menorca hi ha hagut un important suport institucional per part del Consell de Menorca i fins i tot del govern balear, mitjançant la Conselleria d'Educació, com deia abans el Xavi Gomila, que li va permetre dedicar-se a temps complet, i a més el Consell de Menorca ha tingut un interès explícit en tenir la seva pròpia cartografia i ben feta, per tant s'ha buscat gent qualificada per fer-la. Clar, això no, aquest interès no hi ha set a totes les illes. En el cas d'Eivissa i Formentera, interès zero. L'interès ha set simplement allò que aneu fent vosaltres, ja està bé, i mira, si presenteu un document i s'aprova, ja teniu sort i ja us podeu quedar contents. Per tant, hem de tenir un compte, això. A cada illa s'ha treballat d'una manera diferent i, finalment, penseu una cosa, en el cas d'Eivissa hi ha hagut un element que indirectament sí que ha tingut suport institucional i que ha representat una empenta.
que és la publicació de l'Enciclopèdia Eivissa i Formentera. A partir dels anys 90 es posa en marxa, ara ja s'ha acabat, crec que té 13 volums, finalment en volen fer un 14, que ja serà un volum d'ampliació i actualització d'algunes dades, però clar, a mesura que s'anava fent tota la feina de l'enciclopèdia i s'anaven publicant volums, això obligava també a anar revisant toponímia, anar-la concretant, i per tant hi ha una informació toponímica a l'enciclopèdia molt important. Especificitats me les saltaré, només us diré quatre curiositats. Toponímia preromana molt poqueta en el cas d'Eivissa i Formentera, en el cas d'Eivissa, a part d'Eivissa, Tagumà, Gomorna, poca cosa més, preromà. En canvi, arcaïsmes n'hi ha molts. Berengueres per orinals apareixen a diferents punts de l'illa d'Eivissa, com evidentment amb un significat totalment metafòric, com podeu imaginar. Refereix a cocons que s'omplen d'aigua que, òbviament, aquesta aigua arriba a fer pudor. Platges, amb el sentit medieval, la paraula hora, que apareix en diferents topònims, amb el significat medieval de vora. Calders, bé, moltíssims. Carrers, carreres, carrerons, no diré que sigui medieval, però evidentment és un arcaisme utilitzar aquesta paraula encara amb el significat de camí, no? Bé, i una cosa curiosa, evidentment, abans en Xavi ens parlava de les tanques de Menorca. Una cosa curiosa és que aquest estudi d'aquest no tip, si ens hi fixéssim, ens permet veure una mica que cada illa és un món diferent. Òbviament tenim coses en comú, però també hi ha coses diferents. Aquestes tanques que apareixen amb tanta freqüència a Menorca, a Eivissa molt poquetes. A Formentera ja n'hi ha més, però, en canvi, una cosa que és típica de Formentera, home, cisternes i aljubs. I em direu, home, però posarà on un notip cisternes i aljubs? És que a Formentera hi ha cisternes i aljubs que tenen un valor històric, que apareixen des del segle XIII, que són importantíssims perquè sense cisternes i aljubs no hi havia vida a Formentera. A Formentera no hi ha aigües vives, no hi ha una sola font. Per tant, els formenterers necessitaven aljubs i necessitaven cisternes. Per ells un aljub i una cisterna poca diferència hi ha. En canvi, a Eivissa ja fem una diferència entre l'aljub que recull l'aigua d'una superfície, se sol fer servir per animals, i en canvi la cisterna sol recollir l'aigua d'un terrat i és més per consum de la casa. Formentera ja no fan tant aquesta distinció. Però clar, allà és important que apareguin aquests topònims que tenen caràcter històric fins i tot en la toponímia. Bé, aquí us he posat vendes. Aquí ja recordeu quan parlàvem del dia crític de mi, la paraula venda, li traurem l'accent ara. Bé, definitivament li hem tret perquè és un genèric. És a dir, tots són, parlem de vendes com podem parlar de comarques o podem parlar de pous o podem parlar de camps. Per tant, li hem tret l'accent. Els paers metafòrics són molt abundants a Eivissa i Formentera, segurament com una mostra del caràcter agrícola dels pobladors de les illes. Quintalars no són tan freqüents, però apareixen a les dues illes. Específics d'Eivissa, Descobertes. La Descoberta és un topònim d'origen històric. La Descoberta es feia al matí. La Descoberta no era més que anar a un lloc elevat, a Punta d'Alba, a veure si hi havia vaixells lluny que es veiessin a la costa. Això era fer una descoberta. Si es feia a la nit, era fer una escolta. Però clar, és curiós que han quedat els topònims de Descobertes a molts llocs de l'illa i que justament sempre són punts elevats on està documentat que s'hi feien descobertes. Bé, forns, una altra vegada en català antic un forn també podia ser una cova perfectament, com deveu saber. Cavalls, això ja és més nostre. El cavall a Eivissa normalment és una prolongació submergida d'una punta, és a dir, una punta que entra dins la mà i té una prolongació, la part de dins és el cavall. Clar, això si aneu a la part nord de l'illa on la costa és totalment vertical ja es confon la punta amb el cavall. En canvi, si aneu a Formentera, on les puntes de vegades són tan planes que, segons el dia, les fotografies que facin els avions no serveixen perquè es confon amb l'escuma, en aquells llocs també els diuen cavalls, però allà es confon tot. Bé, són aquestes coses curioses que ens podem trobar amb, com els penyals, que els penyals a Formentera poden ser esculls, la majoria d'ells són esculls. Bé, el repte del futur és el que ens deia abans també el Xavi i una mica el que vèiem. També ho deia el doctor Miralles, quan parlàvem que hem de fer el nomenclàtor georreferenciat. Ja som conscients que això és un treball només filològic, és una llista de noms, que és útil per saber com s'ha d'escriure un nom, però després normalment qui va a la web vol saber aquest nom a què correspon.
Bé, com que en som conscients, ja hem encetat una col·laboració amb CITIPSA i el fruit d'aquesta col·laboració és una mica la prova pilot que hem fet en Formentera. En Formentera el 90% dels topònims, aproximadament, estan georreferenciats. Ara en veurem una prova, suposo que en Muixac, en Santi Muixac, ens haurà deixat oberta la web, si no hi tornarem a entrar. I a part d'això, també hem fet com una prova pilot, ja que hi érem, de posar un petit enregistrament sonor de com es pronuncia cada topònim. Evidentment, al filòleg ja li interessa que es faci una transcripció fonètica, ja ho tenim previst, però el gran públic que vagi a veure una transcripció fonètica no entendrà res. En canvi, sí que si clica a sobre d'una icona on es vegi una altaveu, segurament això li resultarà molt més atractiu. Per tant, això és el que tenia pensat. El que no sé si això hi podrem accedir clicant aquí o no. Potser sí. Potser sí. Si no, igual resulta... És que igual hi entra directament, eh? Bé, el que m'interessava era que veiéssiu les mostres, perquè el Santi Muixac ja ens ha explicat com funcionava això. Per tant, no es tracta de... Uep, què passa aquí? Escapa. Escapa? Sí, escapa. Això, això? Ah, exacte. I llavors aniràs al... No me surt, però... T'ha quedat com a bloquejat, això. S'ha quedat com a... S'ha quedat com a... Espera, a veure. Bé, allà on volia anar, fixeu-vos que abans, quan el Santi Muixac ens ha mostrat el web, hi havia dos apartats, que un era una mostra de georreferència i un altre no recordo si posava de pronunciació, de pronúncia, o no recordo com estava posat. Bé, qualsevol topònim on... És a dir, si ho, clar, vist així, sembla que ens podem perdre, però aquí a sota teniu la llista. Per tant, fixeu-vos que aquí l'Ansa d'en Cabrit, per exemple, si volem saber on és l'Ansa d'en Cabrit, serà suficient en clicar aquí sobre i ens porta a l'Ansa d'en Cabrit. L'Ansa d'en Cabrit és tota aquesta badia que quedaria entre la punta de Sa Pedrera i la Savina, per entendre'ns. Qualsevol altre ens serviria igual. Vull dir que aquí fixeu-vos que ja us he dit que el 90% dels topònims formenterers ja tenen la georreferenciació. A Banc d'en Costa, el mateix. El teniu situat en el lloc on correspon. Per tant, això seria la part propera a la mola. No? Bé, el lloc exacte, fixeu-vos que això es pot augmentar, ens hi podem acostar i es pot veure el lloc exacte quin és. A part d'això, que és una de les coses que hem fet, l'idea és que això no es faci només de Formentera, sinó que en el futur es faci de tot el nomenclàtor, i a més és factible si comptem amb la sinergia de CITIPSA, és a dir, nosaltres que els hi passem a ells els topònims ben escrits, ells que es passin a nosaltres la georreferenciació, creuem dades, allà on a ells els hi falti una cosa completem-la nosaltres, i allà on a nosaltres ens falti que ens la completin ells. A part d'això, volia posar-vos algun exemple de... Sí, però a veure si ho trobo ara. Perquè aquí. Mostra de pronúncia, exacte. Encara, fixeu-vos que la pronúncia de tots els topònims d'Eivissa i de Formentera està feta. L'enregistrament està fet, està lliurat. Una altra cosa és que hagi donat temps als serveis informàtics de l'IA, que tenen altres coses a fer, a més del no-tip, d'introduir tots els... Perquè, clar, penseu que jo faig un enregistrament de 4.000 topònims d'Eivissa i ell ho ha d'anar partint, dividint en molts arxius sonors, i cada arxiu sonor l'ha de col·locar en el lloc corresponent. És una feina que no es fa fent així. Però, per exemple, Sa Planeta, si volem sentir com... Espero que es pronunci, que se senti. Bueno, això són coses de que no tenim això posat perquè soni, suposo. Et vols quedar amb mi, eh? Et vols quedar amb mi. I ara què? Quina? Bueno, sí, és la meva veu, eh? Tot lo de Formentera i Eivissa, però clar, vull dir, jo volia que veiéssiu
Els està preparant. Els està preparant. Sí. És que clar, el que vull és que no que ho pronunciï jo, que evidentment com a eivissenc ja sé pronunciar tots els topònims d'Eivissa i Formentera, sinó que vegeu com ho veurà un visitant, que quan cliqui a sobre podrà sentir el topònim com es pronuncia en boca d'algú d'allà. No? Clar, la nostra idea és que algú de Manacor, un topònim de Manacor sigui algú de Manacor. I algú de Menorca, òbviament de Ciutadella, que sigui un de Ciutadella, no un de Mahó, que pronuncien diferent. Ah, per tant, ja? Què sé jo, la planeta que havia dit abans? La planeta. Poca diferència, no? Què sé jo, qualsevol altra, eh? Si voleu algun una mica més... La Real, ara hi anirem. La Pitrera. La Pitrera. La Real, on era La Real? La Real. La Real. Bé, és a dir, el 90% de topònims de Formentera tenen això ja. Eh? Per tant, això és el que volem també que serveixi una mica d'exemple de cap on volem anar. I res, simplement és una mostra. Gràcies per la paciència. Ara, si voleu fer preguntes al que sigui... Bé, ja sabem que és molt tard. Si hi ha algú que vulgui fer alguna intervenció breu, més aviat preguntes. Aleshores, jo penso que tots hem quedat fascinats per aquest recurs, que és innovador, a més és superinteressant, que a més té el seu propi camí de continuïtat. Esperem que la cooperació de les diferents administracions permeti de dur-lo a terme i que aquesta cooperació que heu tingut els diversos membres... Bé, doncs, espera't per això, home. Jo em despedeixo, I, aleshores, que sigui de continuïtat i tal, i en el moment en què el Joan Miralles hagi fet aquest afegitó, tancarem la sessió. No, només volia dir que, probablement és una cosa que us heu demanat, com així no es publica en paper. És a dir, el projecte és que durant un any estigui obert a possibles vicissituds i crítiques i observacions i afegitons, etc. No? I d'aquí a un any ja mirarien de veure una vegada que estigui tot comptat i debatut i arreglat i això i ampliat, de fer-ne una edició en paper. Moltes gràcies.